Ens falta capacitat de decisió per subratllar el nostre projecte propi també en el camp de la recerca i de la innovació i ens falten recursos. Aquestes dues coses ens falten. Avui, amb més recursos dels que genera aquest país, el propi país amb el seu esforç i amb el seu talent, i amb més capacitat de decisió per subratllar aquest perfil de projecte propi, amb aquestes dues coses, nosaltres aquest futur, que en aquest moment té interrogants i dubtes i incerteses, el tindríem molt més segur. Per tant, fixeu-vos que en moments de grans dificultats, de grans interrogants, de grans dubtes, en aquest terreny s'està avançant. I s'està avançant no amb reconeixements només interns, com el que fem avui, sinó amb reconeixements per la via dels fets pràctics, de la realitat, que no admeten dubtes.